Aquest dijous hi ha el primer acte de la segona edició del PAM de Poesia Manta, el Festival de Poesia d'aquí Cardedeu, i és per això doncs, que avui a l'espai de l'entrevista tenim a dues de les seves organitzadores, a la Núria Busquet, bona nit, bona nit. i a la Marta Cordomí, que també vens en tant que regidora de Cultura. Una de... bueno, una mica, una mica, 50-50. L'any passat us estrenàveu a, a, amb un, amb un gran ventall de propostes i que, a més a més, podem dir ben alt que van ser molt exitoses. Amb un any de perspectiva, qui és el que més recordeu del festival de l'any passat? Eh començo jo. Uh, diria que un dels records més interessants del festival de l'any passat seria festival o mostra, que a nosaltres ens agrada més dir que és una mostra com un festival, seria l'èxit de convocatòria que va tenir. Nosaltres esperàvem que vingués gent a veure-ho, però realment no ens esperàvem que hi hagués tanta, tanta gent. O sigui, que, diguem que el record és la gran participació que, que va tenir la mostra i que, i que ens ha animat molt a, a tornar-lo a fer aquest any. I m'agradaria afegir que, que, com a record de l'any passat, crec que l'èxit va ser poder com una mica trencar el mite de que la poesia és avorrida o que no és gaire espectacular o, o per al Gaudi, mm. perquè realment molta gent s'acostava i potser no era aficionat a la poesia de per si, però, però va poder-s'hi acostar molt gustosament. I l'èxit d'aquesta mostra que recordeu, um us és com una pressió per igualar-ho o al contrari us fa tenir una tranquil·litat perquè segur que torna a funcionar? Home, tranquil·litat no la tens mai, no? però ens anima a pensar que la gent que va participar l'any passat li va agradar, s'ho va passar bé, va perdre la por a venir a veure poesia i a escoltar poesia i a participar en poesia i que aquest any tornaran a participar i s'hi tornaran a implicar com l'any passat. I de tot el ventall de l'any passat, què és el que va destacar? I potser que no us esperàveu tant, que aquest any hagueu dit hem de tornar a fer això perquè això va quallar. Jo crec que, per exemple, el recital final, aquest pim-pum-pam, recital bestial, brutal, etc etc amb tota una pila d'adjectius que hi posa la mestresa, eh, va ser bastant espectacular, vull dir, autors i poetes de, del moment, eh, super de joves i, a més a més, una qualitat brutal, amb una posada en escena espectacular. I jo crec que és una de les coses que més va cridar, cridar l'atenció, sí. com per repetir aquest any, amb, un, amb una cosa semblant, en aquest cas, amb un duel entre... entre... Sí, aquest any, aquest any hem apostat per fer una mena de duel o pique entre editorials, uh -huh. que eh, normalment la idea és que les editorials entre elles lluiten pel, pel lector, però en aquest cas en poesia no és tan així, sinó que ja veureu que hi ha molt bon rotllo entre les editorials. I farem d'aquesta manera. Ho dèiem, aquest dijous, primer acte, a les 6, a la sala de les columnes, ratifiqueu <coughs> -me, si m'equivoco, uh, homenatge a Mario Sant Pere. M'agradaria que em diguéssiu per què heu triat a, a homenatjar aquesta figura per encetar i engegar motors. Bé, una de les coses que vam trobar a faltar l'any passat en a, la mostra va ser potser tenir una mica en compte els, el que serien els poetes actuals, però que no són de la generació actual, diguéssim, que no són poetes joves, sinó que ja són poetes molt veterans, però que encara estan en actiu, com pugui ser Màrius Sant que podríem dir que és el degà de la poesia catalana. I, per tant, vam tenir la possibilitat de fer-lo a car de Déu, ell s'hi va oferir molt, molt, amb moltes ganes, i, i això ens va animar a fer-ho. I d'aquesta manera, el que la participació dels, dels poetes locals que l'any passat va ser durant la inauguració l'hem passada amb un acte potser més lúdic i més divertit que serà el sopar amb micro obert després uh -huh. I aquest any també voleu rendir homenatge a les dones poetes falta, bueno, aprofitem per dir que falta una de les vostres tres dones organitzadores, són tres, tres i tu <laughs> gràcies pel guinyo um, això és una organització molt femenina hi ha una reivindicació darrere d'aquest acte curt que heu apostat per incloure la programació. Sí, sí, efectivament. Tots sabem que la poesia femenina actual existeix, però l'anterior pràcticament la desconeixem, i més en català. Aquest, eh, aquest recital en concret, que és una, una antologia viva, jo el vaig veure representat ja fa bastants mesos, i vaig trobar que era molt interessant en el sentit que hi ha una colla de poetes antigues i, i actuals que són desconegudes per nosaltres perquè moltes d'elles no estan ni traduïdes i moltes que són catalanes són molt desconegudes. Per tant, és interessant a veure una antologia de poetes dones. També recordem de l'any passat aquesta fusió que feia de poesia i música, que de fet van molt lligades a la mà sense buscar-hi, diguéssim, especialment la fusió, diguéssim. Uh, aquesta vegada també tenim, també tenim música amb el rap. De fet, aquests dies en Pau Llong, d'Adversaris, que serà un dels que, que actuaran al PAM, ja està fent tallers pels instituts. Va començar amb el Pla Marcell. Marta, no sé si t'has rebut les primeres valoracions del centre o d'en Pau. Com han anat aquests tallers? Què és el que proposa? Bé, aquests tallers que malauradament han de ser una miqueta doncs, ajustats a una hora i no, no donen per, per tot el, tot el, el conjunt de, del que es volia fer, eh, es faran per tots els instituts d'aquí de Cardedeu i la idea justament és jugar d'alguna manera amb això de les rimes, que, que tant és amb la poesia, o pot ser amb la poesia, no necessàriament, però pot ser-ho, eh, la rima, la mètrica, també és amb el rap. I en aquest cas, doncs, doncs vam tenir la idea de, de treballar aquest tema de la mà de Pau Llong, que és un dels referents del rap, del hip-hop aquí a Catalunya, i, i la idea era justament això. a més a més, també amb una introducció que fa ell eh, teòrica al principi de cada una de les sessions, amb, amb el tema també de que doncs, el rap també va relacionat amb l'antifeixisme, amb l'antiracisme, i llavors també és un treball d'aquests valors que, que ens semblava molt interessant i a més a més al cap de la setmana, doncs el dia 14 tindran ocasió de veure adversaris en plenitud al centre cultural i també serà molt xulo. No sé si temps de seguir allò exhaustivament repassant programació, hi ha presentacions, hi ha també recital per, uh, per nens petits, per, per mm -hmm. públic infantil. Seguim amb més música just de l'endemà d'adversaris no massa lluny del Centre Cultural, al Pati de Vila Paquita, concert vermut amb ses freixes i roques a gran. Uh, Expliqueu-nos una mica de què, què consisteix aquesta proposta que unés és uh, autor de cançons i autor de poemes. Sí. Aviam, l'any passat vam ajuntar-ho tot en una persona que era el Meritxell Gené a Casa Corbella i aquest any um, hem aprofitat aquest espectacle que ofereixen Cés Freixas i Roc Casagran, Roc Casagran escriptor i poeta, i en Cés Freixas canta autor, tots dos joves, però també no tan joves, d'un escenari segurament entre reivindicatiu, segurament, i, i ens ha agradat doncs, poder oferir aquest espectacle d'alguna manera dicotòmic entre la poesia. Hem, hem dit concert vermut, però en realitat és un concert recital vermut, en què tenim ocasió de tastar els dos artistes en un mateix, en un mateix escenari i compenetrant-se bastant bé i és un espectacle bastant xulo i amb un ambient, aviam ser company el temps a l'aire lliure, tot i, tot i que serà avançat al novembre, doncs esperem que sigui molt, molt profitós. En general esteu reivindicatives eh, amb aquest pam, us veig. I també veiem que sou molt fanàtiques o molt, sí, molt de les onomatopeies, Queda com a mostra el vostre nom, diguéssim, amb el recit al final del pim-pum-pam. I hi ha un altre, també, un altre, <coughs> com que et veia, el slam-pam. Slam mm -hmm. Expliqueu-nos això... Bé, aquest any no li diem eslam perquè volem desviar-nos una mica del concepte eslam. Creiem que l'any passat hi va haver algunes persones que, no, que, que potser no, no van a cada, acabar d'adaptar-se perquè l'eslam és un tipus de recital que és molt, és molt estricte. Llavors hem I intentat com aquest, com aquest... Sí, hem, hem intentat aquest any fer una cosa semblant allò, perquè té la seva gràcia, però molt més relaxat. Llavors aquest any, sense seguir estrictament les normes de l'eslam, farem un micro obert en què tothom podrà recitar no només poemes seus, sinó poemes d'altres que volgui recitar, podran allargar-se si volen, podran fer-ho més curt si volen serà tot més relaxat i ho farem després d'un sopar que on hi podrà participar tothom que vulgui que es farà el, el tarambana sí, per trencar una mica el gel Aquest any en comptes de fer el competitiu, quan va ser l'any passat mm. que, que van venir d gent que fa slams mm. durant tot l'any, diverses vegades o no, competeix amb això de la recitació i, i fer-ne un espectacle mm com que ens va grinyolar que fos tan així com que la gent s'ho prengués tan en sèrio, ens va semblar que era molt millor passar de l'eslam i, i tirar, per, per fer com un plantejament d'espectacle que ens féssim nosaltres mateixos amb la cosa de perdre la por de sortir a recitar sí, i fer, fer el grup. Sí, més informal i més divertit. No? anar a divertir-nos. Per tant, no garantiu por. que totes dues sortireu a recitar? Jo no, segur. per oh, no. <laughs> a mi <laughs> segur que m'ho veuen. Moment... Per la por i tot no ho farem, no. Gràcies. <laughs> no, però ella ho fa molt bé, per exemple, l'any passat va ser una de les competidores i, i no ho direm, però va ser la que va guanyar, no? <laughs> sí, molta modèstia. <laughs> bé, no sé si voleu eh, destacar alguna de les coses que ens haguem deixat en el tinter em sembla que ens hem deixat de parlar de la assumir, del recital reivindicatiu Assumiràs la veu que presentarem més poesia ah, sí, més poesies, Sant Jordi. poesies poetes poe, poetes que han escrit sobre la independència és un llibre que, que és d'editorial terrícola que, que és pago de llegir que està molt bé i farem a de Sant Jordi sembla que no ens hem deixat res més no? Bé, si no, en no, qualsevol si no, cas sí. hi ha cartells i hi ha hi... cartells i, i, tenim i sou actives a les xarxes socials Exacte. i, bé. <laughs> Moltes gràcies per, per haver vingut. Uh, us, seguirem de prop des d'aquest de, des mateix dijous i tot el que queda de novembre de PAM. Gràcies. I nosaltres canviem de tema perquè...